La plataforma SOS Bosc Vulpelleres i les entitats ecologistes que li donen suport s'han tornat a manifestar a les portes de l'Ajuntament per reclamar, un cop més, un espai alternatiu per a la construcció del nou edifici de l'Escola La Mirada. També han volgut participar durant el torn de preguntes obert a la ciutadania. Vostès estan jugant amb la nostra salut i les nostres filles i fills, jugant amb el clima i la biodiversitat. I per això el preguntem, poden explicar com es pot compensar la pèrdua dels 14.000 metres quadrats d'un bosc natural i desenvolupat, el bosc de Vulpelleres, amb la seva riera i torrents, l'únic ecosistema forestal divers urbà, i també evitar la seva fragmentació, causa número 1 de la pèrdua de connectivitat biològica entre el nord i el sud, entre parcs naturals protegits? Moltes gràcies. L'escola ocuparà estrictament i el seu pati un espai de 5.838 metres quadrats, no 14.000. Estem fent una feinada ingent en paral·lel a la construcció de l'escola. No és construir una escola i ja està, sinó que hem dit que desclassificarem una part de planejament que està qualificada a data d'avui encara com a equipament, per tant edificable, i que hem dit que hi renunciarem. Estem parlant de més de 11.000 metres quadrats d'aquest entorn que ja estem dient i que farem per tal que no es puguin construir. Estem fent un projecte on es trasplanten gairebé totes les espècies vegetals que hi ha en aquest indret. Estem plantejant un projecte amb l'àrea metropolitana de Barcelona, que tenim els redactors i ara per fi podem començar a seure a la taula per definir el projecte de restauració de tot l'espai erm que va quedar després de la tala al voltant del Leonardo da Vinci, amb la qual cosa proposem sobre la taula un projecte que no només donarà continuïtat al bosc o la zona més boscosa, sinó que tindrà altres inputs per inclús incentivar o millorar la biodiversitat a la zona. Si que realment creuen que es pot compensar altament, com ha dit algun membre, algun regidor, alguna regidora del govern, o la destrucció de 14.000 metres quadrats de bosc amb els plans que tenen en aquest moment i que ens agradaria conèixer. Nosaltres pensem que no, perquè és impossible recuperar i compensar el temps perdut. Tota rehabilitació que es faci trigarà 20, 30 o 50 anys en recuperar el que ara tenim. Hi haurà un deute d'emissions de diòxid de carboni que tampoc es recuperarà si no es fa una rehabilitació amb escreix de 5 vegades més el que hi ha ara. La fauna que defugi, la fauna que els hàbitats es destrueixin, no tornaran en 20 o 30 anys. Des de l'Ajuntament asseguren que és possible realitzar el projecte de l'escola preservant l'espai natural d'aquest parc urbà.